Un vaixell amb carbó acaba d'arribar al port d'Alcúdia. La seva finalitat és ser cremat a la central d'Esmorterà per produir l'electricitat que estem consumint tots nosaltres en aquests moments. Segur que ara el llum que surt de les bombetes et fa un poc de fàstic. El carbó forma part del que s'anomenen energies brutes, i no perquè ataqui. El carbó, el petroli, el gas natural són combustibles fòssils que, en cremar-se per produir energia o per moure els nostres cotxes o avions, emeten CO2 a l'atmosfera. I això provoca l'escalfament global. Mireu fixament aquesta imatge. No és per hipnotitzar-vos i que atureu d'emetre CO2 de manera immediata. És un gràfic de quant ha augmentat les emissions des del 1850. El que tenim aquí són dades de temperatura global, la mitjana mundial, són per cada mes de l'any i són des del període preindustrial, perquè és una referència, perquè és quan encara no hi havia cap motiu per pensar que hi havia un canvi climàtic, perquè no hi havia emissions. Aleshores, el que mostra és com va augmentant la temperatura cada mes. Anem a veure que al principi, en els primers anys, augmenta lentament i aleshores veiem com a mesura que passen els anys, la temperatura, mes a mes, va augmentant fins en el moment actual. O sigui, que des de 1850 la temperatura ha augmentat més d'un grau. Si seguim igual, el 2100 l'augment podria ser de 4 o 5 graus, sobretot a l'Àrtic. L'escalfament provocarà una pujada del nivell de la mar, que afectarà sobretot països i illes amb costes baixes, que podrien arribar a desaparèixer. A Balears, home, la costa és relativament alta, per tant no hem de tenir por d'inundació de grans extensions. El que sí que ens pot afectar és la desaparició de platges, zones baixes. I clar, llavors impactes derivats, economia, turisme... El canvi climàtic a escala humana ja és absolutament inevitable i fins que el sistema reabsorbís tot el que hem tirat fins ara, suposant que demà deixéssim de tirar una sola molècula de gasos d'efecte hivernacle, estaríem parlant de sorta de mils d'anys fins que el sistema tornés a estar preindustrial de manera natural. Per tant, és inevitable, el que sí està en la nostra mà és modular la magnitud del canvi. L'única manera és anar canviant combustibles fòssils per fonts renovables. Ara que ho pens, potser sí que us hem hipnotitzat i començau a baixar les vostres emissions.